Les instal·lacions del Consell Agrari Municipal acullen l'exposició que es va organitzar l'estiu passat expressament per a commemorar el 60 aniversari del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, amb el títol 60 aniversari de la Festa de l'Arròs de Sueca. La mostra s'ha instal·lat amb caràcter permanent per tal que puga ser visitada per tota la ciutadania. Així s'ha decidit des de les regidories de Turisme i la responsable del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, des d'on la seva responsable, Manoli Egea, ha explicat a través d'un comunicat que s'ha pres aquesta decisió donat el gran èxit de visitants que va obtindre la mostra, tant el mes de setembre passat a la Sala dels Porxets com en el Col·legi Lluís Vives, on recentment s'ha pogut contemplar amb motiu de la Setmana Cultural del Centre dedicada al cultiu de l'arròs. Des del Consell Agrari, el seu president, José Luis Rivera, ha mostrat al mateix comunicat la seva satisfacció pel lloc escollit per a exhibir aquesta exposició, ja que les instal·lacions de la Càmera Agrària disposen de l'espai suficient i, a més, representen a tot el sector agrícola, especialment l'arrosser. Per a visitar l'exposició, les persones interessades han de posar-se en contacte amb l'Oficina Municipal de Turisme.